Hola, bona tarda. Nom i talent, sisplau? Fred, canto. Baby, no me llame, que estoy Següent. ocupado. Yolanda, poesia. Soc el Miguel, piano. Ramon, clarinet. Bàrbara, Jessica? fem ballet. Caminante, se hace el camino. No, se hace al andar. No. Inyaut, hip-hop. Maria, màgia. Aquesta? Se hace el camino, al andar. Aquesta? Aquesta? L'última vegada que em credo per fer això. És desesperant. Heu vist quin desastre? El personal de l'escola no té talent. Per això us necessitem a vosaltres. Leo i Talent és un concurs adreçat als alumnes de la nostra escola que s'emmarca dins de les celebracions del 50è aniversari de Leo i Barcelona Drassanes. El dia de la gran gala, el 25 de novembre, els participants demostrareu els vostres talents en qualsevol disciplina artística: dansa, cant, circ, màgia, el que vulgueu. Si voleu concursar-hi o participar-hi com a públic, trobareu tota la informació als codis QR dels cartells de l'escola, així com a la pàgina web i a les nostres xarxes. Animeu-vos-hi! Només vosaltres podeu fer que això sigui tot un èxit.